L'embut és un invent que serveix per adaptar cabals. O sigui, que si tu tens una bota de vi molt gran, de 30 litres, no sé de quan són les botes de vi, i llavors tens un porró o una bota petita, també és bota però petita, i has d'omplir-la malament, perquè el dipòsit gran té un broc molt gros i el porró té un broc petit. Bé, un té molt petitó, però l'has d'omplir pel més gran, però en comparació amb l'altre és més petit. Bé, que ho vessaries tot i el vi taca a fondo. Llavors va haver-hi algú que va pensar i va dir: vale, farem una cosa, farem un invent aquí que reguli, que ajudi una mica, que els provi de fer amics, no? I aquí arriba fent, saps, les seves pràctiques restauratives, arriba, pam, l'embut, i diu, bueno, tu què ets? Ets un dipòsit gran que dones molt, continua donant molt, al teu ritme. I tu què ets? Aquí un porró que reps poc, tens un broc més petit, també al teu ritme. Tu ves donant, tu també, i el tio fa de mediador i ajuda, no? Aquí al mig està, vale, jo ajudo que tot funcioni. Hòstia, estic molt bé. Si l'embut, si l'invent, si el fútil aquest, l'enginy continua mantenint la seva essència per la qual ha estat ideat, aquest boig, vull dir que és un boig, algú t'ho ha de dir que estàs boig. Els normals t'han de dir, ets boig, i pam, posen l'embut, no? Et contextualitzen. I llavors, collons, li estan posant embut perquè el seu cap té el broc gros, no? El seu cap dona molt, genera fondo, raja un pilot al seu cap, però el context, l'entorn, els normals, hòstia, és un broc més petit, ja podem empassar-nos el que tu d'allò, però un ritme més normalet, no així, saps què? Posa't un embut al cap, així sí. Vale, doncs pel que serà una horeta, una mica més, una mica, més o menys, deixeu-nos parlar sense embuts. L'esperma flota dins l'aigua de la banyera amb tota l'esperança perduda, traçant cercles imprecisos que s'estavellen a cegues. Ho veig des del meu cos inert, amb indiferència. Tinc la polla agafada amb una mà, em miro immòbil. No sento res. Els minuts es deformen, s'estiren en el silenci de les parets quietes. No hi ha amor a cap rajola. No hi ha amor a cap ona de la cortina. No hi ha cap gota d'aigua amb amor. I jo seguiré aquí, sense moure'm el més mínim.